El 21 de febrer de 1837, un grup de persones, vinculades al 14è Batalló de la Milícia Nacional de Barcelona, es reuneixen a les habitacions del comandant Manuel Gibert i Sant, amb l'objectiu de buscar recursos per a costejar els uniformes del seu batalló. Entre les propostes, hi ha la d'organitzar balls, tal com feien altres batallons. 3 setmanes després, ya es manifiesta que sería útil formar un pequeño reglamento del que se desprenda que la que se trata de formar es una sociedad dramática de aficionados. I el 24 d'abril es presenta el primer projecte de la Sociedad Dramática de Aficionados, que té com a principal finalitat que los jóvenes aficionados ejerciten en el arte declamatorio, dedicándose en aquellas diversiones propias de una sociedad ilustrada. La sociedad se dividirá en 3 clases. La primera será la junta directora. La segunda, que se entenderá directamente con la primera, se compondrá de los aficionados que deseen dedicarse a la declamación. Y la tercera contribuirà al sostén de la misma. 9 mesos després de la primera reunió, s'aprova el primer reglament del Liceo Filodramàtico de Montesión, considerat com una societat d'amics reunits per contribuir con sus luces o caudales al desenvolupament de l'art dramàtic i l'art musical, i que té com a objectiu la creació d'acadèmies de declamació i de canto. El 27 d'abril de 1838 es du a terme al Saló de Cent de l'Ajuntament la solemne inauguració de les càtedres. Pocs mesos després, es comunica al president del Liceu que Su Majestad, la Reina Gobernadora se ha dignado conceder el edificio exconvento de Montesión al Liceo Filarmónico, entendiéndose dicha cesión limitada al tiempo que permanezcan en pie las càtedres de ensenyança pública i gratuïta. Molt aviat, el nombre dels alumnes va anar creixent. La Junta inicia els tràmits per aconseguir un espai més ampli, i l'exconvent dels Trinitaris situat a la Rambla era una molt bona opció. El Liceu aconsegueix la permuta del convent de Montsió per de l'exconvent dels Trinitaris, entendiéndose temporal esta gracia, y no en absoluto dominio, y duradero solo mientras duren los objetos de utilidad pública que en la primitiva concesión al referido liceo se tuvieron presentes. Una vegada aconseguit l'espai, cal començar a edificar. La Junta dona poders al soci Joaquim de Gispert i d'Anglí per a iniciar les tasques de construcció. Amb aquesta finalitat es constitueixen la Societat de Construcció i Societat Auxiliar de Construcció. A canvi de les seves aportacions, la primera obté llotges i llunetes del futur teatre, i la segona, els espais que no s'utilitzarien ni per a les càtedres ni per al teatre, en l'indret en el que posteriorment hi haurà el cercle del Liceu. El termini fixat per l'obra és de 2 anys, i inclou sales per a les acadèmies, un espai per a la Junta amb les seves dependències i un teatre amb un aforament mínim de 3.500 espectadors. També s'especifica la necessitat d'adquirir solars i cases annexes que seran propietat del Liceu. El contracte també acorda que les rendes del futur teatre, 80.000 duros, es destinaran al seu manteniment i 36.000 al de les càtedres. En el seu memoràndum de 1846, el senyor Gispert afirmava: «Por consiguiente van a quedar, a mi entender, cumplidos los objetos que se propuso esta sociedad. Por una parte, se han extinguido las acciones antiguas, o sea, la deuda del liceo. Por otra parte, tendrá este un local para cátedras y dependencias. Por otra, profesores de música costeados por la empresa de funciones. Y por otra, una renta anual para las demás cátedras y atenciones. Y por último, pertenece al liceo la propiedad del teatro, con todo lo que obtendrá un nombre que no será fácil que desaparezca». La primera pedra es col·loca l'11 d'abril de 1845. I el 4 d'abril de 1847, el Teatre del Liceu aixeca per primera vegada el taló, dirigit pel mateix director del Liceu Filarmónico, el compositor Mariano Ubiols. La construcció costa 365.552 duros. L'edifici es financia amb 208.000 duros de la Societat de Construcció, 75.000 de la Societat Auxiliar, 2.000 de la venda del magatzem i 80.552 que el mateix senyor Gispert posa de la seva butxaca per cobrir el deute. Les dificultats econòmiques i les diferències d'objectius entre la societat del Liceu
i la Societat d'Accionistes del Gran Teatre fan que l'any 1854 comencin a funcionar per separat. Aquest any neix la Societat de Propietaris, encarregada de l'explotació del teatre. La Societat del Liceu seguirà gestionant les càtedres i la Societat d'Accionistes haurà de col·laborar en el manteniment d'aquestes, amb una aportació de 30.000 duros en monedes d'or i plata. L'incompliment per part del teatre, de la seva contribució a la formació gratuïta dels estudiants d'instrument i la manca de puntualitat en els pagaments acordats empenyen el Conservatori a sol·licitar una subvenció a l'alcalde de Barcelona, plantejant-li les següents qüestions. ¿Y si por culpa de las empresas teatrales la sociedad ha perdido en parte los profesores gratuitos y por otro lado se le han aumentado las necesidades en razón del extraordinario número de alumnos que han exigido más cátedras y más profesores? Si no sabe dónde sacar lo que necesita para que el beneficio de la instrucción que proporciona no se vea limitado, ¿a quién ha de acudir sino a la municipalidad, que es la protectora nata de las enseñanzas benéficas? L'any 1885, l'administració local concedeix una subvenció que representa aproximadament el 10% del pressupost. Malgrat això, el Conservatori es veu per primera vegada obligat a demanar el pagament d'una matrícula de 3 pessetes per alumne i assignatura per poder finançar-se, quantitat sensiblement menor que les estipulades en el Conservatori de Madrid i altres centres europeus finançats de titularitat estatal. La institució va continuar oferint beques i un 10% de matrícules gratuïtes, entre elles la que es va donar al llavors alumne de cant i posterior llegenda de la lírica, Francesc Vinyes. Aquell mateix any es creen noves càtedres de composició, contrapunt i fuga, i es contracten prestigiosos professors europeus, com per exemple el compositor alemany Engelbert Humperdinck. La tasca del Conservatori del Liceu i la seva vocació internacional es van veure reconegudes ja en el segle XIX i a l'inici del XX amb la concessió de la Medalla d'Or en 4 exposicions internacionals. L'any 1913 es crea en el si del Conservatori i en col·laboració amb la Diputació Provincial de Barcelona, l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, sota la direcció del gran dramaturg Adrià Gual, professor del Conservatori. 2 anys més tard, aquesta escola passaria a dependre exclusivament de la Diputació i va ser l'origen de l'actual Institut del Teatre de Barcelona. Seguint amb la seva vocació internacional i estant atent al que es feia en els centres europeus de referència, el Conservatori institueix per primera vegada a Espanya els estudis de musicologia, sota la direcció del pare Higini Anglès, exalumne del Conservatori, i l'any següent es proposa a la Diputació la creació d'una Universitat Provincial de Música. El Conservatori creix imparable i l'any 1932 crea la seva xarxa d'escoles filials, estenent el seu radi d'acció a tota Catalunya. Van ser filials del Liceu als Conservatoris Elementals de Tarragona, Lleida i Girona, a més de les escoles de ciutats amb gran tradició musical, com són Sabadell, Olot, Badalona o Reus. Durant la Segona República, l'any 1936, el Conservatori és nacionalitzat i es converteix en el Centre Especialitzat d'Ensenyament Superior Musical, depenent de la Generalitat de Catalunya. Durant aquest període, els professors del Conservatori s'equiparen amb el funcionariat. En aquesta mateixa època, el Conservatori va presidir la Comissió d'Ensenyaments Artístics, creada per la Generalitat per a coordinar tots els centres artístics de música, teatre i pintura. El 1939, acabada la Guerra Civil, la nova Junta Directiva del Conservatori reconstrueix el claustre de professors, minvat per l'exili o la inhabilitació d'alguns d'ells. Durant la seva llarga història, les aules del Conservatori han estat testimoni del pas de grans professors, com el violoncel·lista José García, professor de Pau Casals, el qual posteriorment també va ser professor del centre, Mariano Obiols, Joaquín Zamacois, Higini Anglès, o Pere Tintorer, entre molts d'altres. I entre els seus milers d'estudiants trobem músics de la categoria de Francesc Vinyes, Frank Marshall, Victòria dels Àngels, Montserrat Cavaller o Manuel Ausensi, però més enllà de la fama de molts dels seus alumnes,
cal destacar que només en els seus primers 100 anys d'història el Conservatori va proporcionar una educació musical de qualitat a més de 100.000 persones. La Societat del Liceu de Barcelona ha canviat de nom al llarg del temps. Liceo Filarmónico Dramático Barcelonés, Liceo Filarmónico Dramático de Su Majestad la Reina Doña Isabel II, Conservatorio del Liceo, Conservatori del Liceu, Conservatorio Superior de Música y Declamación de Barcelona, deixant Conservatorio del Liceo com a subtítol. Conservatorio Superior de Música del Liceo, conservant-se així el títol tradicional i característic del centre, Conservatorio del Liceo. Gràcies a tota la documentació trobada als arxius acadèmic i administratiu del Conservatori, podem afirmar que el Conservatori té un origen social. Des del primer reglament de l'entitat es fa constar com a objectiu l'admissió gratuïta dels alumnes. La iniciativa va poder fer arribar l'educació musical a una part significativa de la població, gràcies a la societat civil, el mecenatge i la filantropia dels ciutadans. Cal tenir present que la Societat del Liceu va aconseguir que la Corona li cedís els espais dels convents de Montsió i Trinitaris, explícitament pel desenvolupament de l'ensenyament gratuït, i que l'objectiu de la construcció del Teatre del Liceu va ser el finançament de les càtedres. Entre moltes altres coses que el fan important, cal recordar que el Liceu va ser el bressol dels ensenyaments musicals a Catalunya, tot cobrint durant molts anys la necessitat d'una escola musical a Barcelona, cosa que el municipi no va començar a fer fins l'any 1886 i l'Estat fins l'any 1944. Tots aquests aspectes donen testimoni de la singularitat de la societat civil barcelonina en les seves iniciatives culturals, més concretament en el camp de la música, on van realitzar el que en altres ciutats havia estat iniciativa de les administracions. La seva història ha consolidat l'existència d'una marca Liceu, que té la seva continuïtat en el Conservatori, amb l'orgull de representar la tradició i la innovació en l'ensenyament de la música.